Ei, com estàs? Mira aquesta casa, que és de guapa. Te pots fotos, mira, una darrere l'altra. És a un indret secret, de moment, aguanta fins al final del vídeo perquè te diré on és un indret secret del Pla de Mallorca. És xula aquesta casa, té 230 metres construïts, té piscina. Mira, fins i tot si vols te puc fer un vídeo, saps? Mira, te'l pos. Veus? Melassa. A tu t'agradaria tenir aquesta casa? I dius, és que ja això no ho podré pagar en sa vida, correcte, però bé, aquesta casa se sorteja, sí, amb participacions en papeletes de tota la vida, de 10 euros, tu pots guanyar aquesta casa. Bé, no, tu no la pots guanyar. Desgraciat de la vida, que ets un mallorquí desgraciat de la vida. Per què? Perquè, mira, aquesta casa la sortegen per alemanys. Sí. Si tu ets alemany, pots comprar papeletes i pots tenir la sort o no de que te toqui aquesta casa. I tu diràs, i jo per què no? Perquè la llei alemanya és així com és, i això com que és loteria alemanya només hi poden jugar alemanys. La qüestió, ells, per la llei, te diuen que tu no pots jugar en això, i en altres, per la llei, mos diuen que no poden regular la venda i el lloguer per no quedar-nos sense cases. Tu entens la riada de tot això, però bé, tu també pots pensar que pots veure que som mig ple, no? Perquè que venguin alemanys a riquesa, són gent amb pasta i per aventura te poden contractar perquè els hi tallis la gespa, perquè fais net la casa, que qualcú l'ha de fer neta, o fins i tot per fer-los el dinar. O fins i tot te dono una idea, cony. Monta una empresa de coses mallorquines, que a ells els hi fa molta gràcia tot això. És a dir, tu pots anar allà i ensenyar-los a dir Batudell, me cago en dena, Criston Pel, que això els fa riure molt, fins i tot els hi pots explicar que hi ha un pla que es diu Tombat. Tombat, quina gràcia. Tu ho entens, que això no fa gràcia. Jo els explicaré una cosa que no han entès dels mallorquins, a part de que comencem a estar encabronats de veres. És un lloc secret del Pla de Mallorca. No diuen a on per preservar l'identitat i la tranquil·litat del guanyador, que no els aneu a molestar en el seu parc temàtic particular. Ells no han entès que els mallorquins no m'agrada a mi, però realment o mos coneixem entre tots o hi ha un grau de separació. Tu per aventura a mi no me coneixes, però seguríssim que coneixes qualcú que me coneix. I a mi aquest qualcú que me coneix, que per aventura te coneix a tu, m'ha fet arribar aquestes imatges. Això és un poble del Pla de Mallorca, que tampoc no és tan gran, que comença per essa i acaba per ena. Ara, tu cerqueu i així farem un pot de pedagogia i coneixerem els municipis del Pla de Mallorca. Me cago en dena.